Bé, doncs estem aquí amb la Laia Benítez, la MVP per tots els seguidors que ens han seguit en el partit d'avui i l'autora d'un dels dos gols. Ha costat, però finalment la victòria que us l'acabeu emportant vosaltres. Bueno, a vegades té que creure fins al final i és el que hem fet, i això és el lema de l'Espanyol, i jo crec que hem cregut fins al final i això és el que ens ha fet guanyar el partit. El primer gol que l'has fet tu, però després també t'hem vist com celebraves el segon. Sap molt millor, no?, una victòria així. La veritat és que sí, un gol quasi als últims minuts, 1-2, partit molt complicat, això és un espectacle. O sigui, jo la veritat que molt il·lusionada i la veritat que el gol ha sigut... Jo estava seguríssima que trauríem aquest partit i és el que ha fet que l'equip remés i ja està. Molt bé, doncs enhorabona a la Laia i a l'equip per als 3 punts i en aquesta segona jornada d'aquí a la ciutat esportiva de Nijarque.